Què tal? Com estan, amics i amigues? Benvinguts a una nova edició d'Informatius TVA. En aquesta nova edició especial, ja la passada setmana van començar amb aquest format que al que ens obliga l'estat d'alarma. Treballem de forma telemàtica, com veuen. Jo mateix estic operant des de ma casa i anem a tractar de contactar de nou amb els principals responsables de diferents sectors de les nostres comarques, a l'interior de la província d'Alacant, per a conèixer de primera mà com estan afrontant aquesta situació, on estan els principals punts d'atenció informativa a les nostres comarques durant aquestes jornades de confinament, cadascú en la seva llar per la declaració de l'estat d'alarma, que ja saben ha sigut ampliada fins al proper 11 d'abril, així que a les dues setmanes inicials encara ens restaran dos més. Primer que res, anem a contactar amb l'alcalde de la ciutat d'Alcoi, amb Toni Francesc, amb qui ja vam parlar el passat divendres. Toni, benvingut de nou. Moltes gràcies. Com ha evolucionat aquest cap de setmana, que ja és el segon, però després d'haver afrontat tota una setmana sencera amb aquest decret d'estat d'alarma? Bueno, per un costat, moltíssima preocupació pel que està passant a la residència de majors de Domusvi, on avui acaben de confirmar que han faltat 21 persones i, per tant, el primer és lamentar profundament aquestes pèrdues i traslladar a la família els nostres condols, el nostre recolzament en un moment tan difícil. No? Aquest és el principal problema que hi ha en aquests moments en la ciutat, que per altre costat doncs, està comportant-se amb responsabilitat i atenent les instruccions que han donat les diferents administracions per a reduir al màxim el perill de contagi. Toni, ho comentaves ara, fa apenes una horeta ens ha actualitzat la consellera de Sanitat d'aquestes dades, són fins a 21 persones les que han perdut la vida. No sé si he confirmat totes en aquesta residència d'Homusbí, que ja des de la passada setmana està afectada per un brot de coronavirus. Sí, la informació que ha donat la consellera és de les pèrdues de vides humanes com a conseqüència d'aquest brot de coronavirus a la residència d'Homusbí. Aquestes són les víctimes que, malauradament, a dia d'avui tenim. Esperem que hi ha totes les mesures i tot el seguiment que està fent-se per part de sanitat. Doncs no n'hi hagi que lamentar més víctimes, però, evidentment, és una situació que es preocupa molt. La unitat militar d'emergències inclús va estar treballant per a desinfectar el centre. Suposa que ara la prioritat serà garantir que no s'expandisca arrel de si on està focalitzat aquest brot. Sí, vam prendre des del primer moment totes les mesures necessàries d'aïllament, de confinament d'aquells que no tenien el coronavirus i d'atenció medicalitzada a través de la unitat d'hospitalització a domicili de l'Hospital d'Alcoi per atendre aquelles persones que sí que tenien contagiada el coronavirus per a prestar-los tota l'atenció necessària. Amb les dades que tenim a hores d'ara, en total, si no ens equivoquem, són 50 morts a tota la província d'Alacant, és 21 a la ciutat d'Alcoi, que lamentablement ara mateix encapçala, segons les dades que ha traslladat la Conselleria de Sanitat, d'aquesta trista classificació, però després d'una setmana, Toni, quan hem vist comportaments tant d'un costat com d'altre que tractaven de, diguem, seguir els dictats per a evitar que es produïren més contagis, quin és el balanç que feu en aquesta setmana tenint en compte com ho tenim i cap a on pot anar? Segons ha traslladat les autoritats, esta setmana va ser una de les setmanes més complicades perquè és quan s'espera aquest pico de contagis i, per tant, és una setmana crucial, no?, per a mantenir entre tots la responsabilitat que hem demostrat fins ara i complir amb totes les normes i amb totes les instruccions. És cert que Alcoi és una ciutat molt afectada pel coronavirus i, com a conseqüència d'aquest focus que està en Domusvi, la resta de la ciutat no estem patint una incidència major que la mitja del país. En aquests moments l'hospital està treballant molt bé, no hi ha problemes de col·lapse i, per tant, està funcionant tots els serveis públics
com toca, responent, i n'hi ha que agrair el treball que estan fent tots els professionals que fan possible que s'atenga a totes les necessitats i totes les circumstàncies de la ciutadania, però com dia, entrem en una setmana clau i per tant una crida al compliment de les normatives, al compliment de les instruccions i a la responsabilitat de tots. Toni, com ha evolucionat el comportament social? Saps que la setmana passada parlàvem d'algunes denúncies que s'havien tingut que dur a terme per part de les forces de seguretat davant l'incompliment del dictat de l'estat d'alarma. Això, degut també al brot de virus al Domus Vi, s'ha anat, diguem, tranquil·litzant d'alguna forma? Bueno, en general hi ha un comportament molt responsable per part de la ciutadania. És cert que continua ben qui vol saltar-se totes les instruccions i les obligacions que tenim com a ciutadans. Ahir mateixa va ser 13 les sancions que van imposar, però ja dic que en general el comportament és el correcte i aquell que no respecta les normes, que no respecta els altres, que posa en perill no només la seva salut, sinó la de la resta de la ciutadania, evidentment serà sancionat en tota la contundència. A banda d'això, aquest episodi inèdit de la nostra història està creant també l'aparició d'una solidaritat espontània, la veritat, que en el cas d'Alcoi tracteu de canalitzar també des de l'Ajuntament. Què és el que està oferint la societat i com es pot fer d'arribar a tot el sistema que el requereix? Bueno, en primer lloc, evidentment, són moltíssimes les empreses, entitats particulars que estan oferint-se a col·laborar. Jo sí que vull fer una crida perquè l'Ajuntament està coordinant totes aquestes donacions i estem coordinant també en tota l'àrea de salut de la ciutat d'Alcoi per a poder dotar d'equips de protecció, de material, als professionals que necessiten ara més que mai del nostre recolzament. Són moltes les empreses que estan donant-nos i estem canalitzant-nos. Sí que el que vull dir és que és particular en aquests moments no estem gestionant ninguna donació perquè, primer, perquè la forma de ser solidari cada ciutadà individualment és complir amb les normes, és permanèixer en casa, és no córrer perill, no contagiar-se i no contagiar als demés. I a més estem parlant de material molt sensible, el material de protecció que ha d'estar homologat, que ha de complir amb les normatives, perquè si no, no serveix absolutament de res i poden crear una falsa sensació de seguretat i posar en perill a la gent en tota la bona voluntat i amb totes les ganes d'ajudar. Per això, els particulars, agraint-los molt totes les mostres de solidaritat, el que els demanem és que complisquen amb totes les mesures de prevenció i de confinament a les seues cases i és a través de les empreses que poden certificar la qualitat i la idoneïtat dels diferents materials les que estem rebent i gestionant les diferents donacions. Suposo que els esforços ara aniran per ahir, no? Per canalitzar, no sé si són patents o permisos almenys per a poder ajudar al sistema sanitari en quant a les donacions es referís. Sí, ben com hi ha moltes empreses d'Alcoi que estan ja produint, que estan fabricant, que estan ajudant a combatre el coronavirus i vull que agrair-los a totes elles pues és un treball tan important que estan fent. Toni, per anar tancant ja aquesta nova entrevista, saps que tornarem en properes jornades a contactar per actualitzar tot el sistema, però sobretot incidir des de les administracions en la necessitat de seguir els dictats de l'estat d'alarma, que la gent resti a casa, que ser responsables i cívics. Això és el més important en aquests moments, perquè quan més actuem de forma responsable, més prontes passarem i superarem aquest malson que estem vivint. Per això, agrair també a tota la ciutadania la seva actitud, la seva responsabilitat i el treball que estan fent perquè tots junts anem a vèncer el coronavirus. A més, durant 2 setmanes més, fins al proper 11 d'abril, si ens imaginem que no hi haurà res que ho modifiqui això, perquè saps que el permís ha de passar pel Congrés dels Diputats, en principi anirà tot davant, imaginem. Sí, estic segur que sí, perquè és la decisió que toca prendre en aquests moments, la més raonable i la millor per al conjunt del país. Toni Francesc, alcalde d'Alcoi, molta força per a tu, per a la teva família, per al poble d'Alcoi i ànim en aquestes jornades complicades. I moltes gràcies a vosaltres per la tasca que esteu fent informant al conjunt de la ciutadania. Gràcies, Toni. Un abraç. Un abraç. Nosaltres continuem, encara ens resten més personalitats de les nostres comarques que entrevistar. Serà en uns moments, ja sabem que anem a tractar diàriament d'actualitzar tot el que té a veure amb aquest complicat episodi de la pandèmia de coronavirus a l'Alcoi al Comtat i la nostra Folla de Castalla, sí, a l'única televisió d'aquestes comarques, la TVA.